Doncs ha arribat el dia. Arribem a l'any 2023 i això significa que aquest és l'últim vídeo d'aquesta sèrie que hem anat fent al llarg de diverses setmanes. Us estic molt agraït a tots aquells que setmana rere setmana m'heu acompanyat i heu col·laborat amb els vostres comentaris amb aquest repàs de més de 40 anys d'història del cinema. Avui acabem aquí, amb les estrenes de l'any 2023. Espero que us hàgiu passat la meitat de bé mirant-los que jo fent-los. No ens entretinguem més i comencem amb les meves 5 pel·lícules recomanades estrenades l'any 2023. Si la primera part ja em va semblar una meravella i la vaig incloure a la llista del seu any d'estrena, aquesta segona part, que encara és millor que la primera, no podia faltar-hi. Spider-Man creuant el multivers. Quan dic que és millor, què vull dir? Doncs em refereixo que visualment, argumentalment i emocionalment està per sobre de la magnífica pel·lícula que ja havíem vist uns anys enrere. Aquí tornem a tenir en Miles Morales ja ben format com a una versió de Spider-Man i introduïm nous personatges, una munió de Spider-Man com no s'havia vist mai abans en pantalla. A destacar Spider-Punk, un prodigi d'animació com no s'havia vist abans, i sobretot la figura de Miguel O'Hara, aquest Spider-Man 2099 que ve del futur per preveure una amenaça. El problema d'aquesta pel·lícula, que ens va deixar penjats a meitat de la història. No sabem com continua i tot sembla indicar que encara tardarem uns anys a veure el seu desenllaç. Miles, vols que marxem? Benvingut a la societat de l'aranya. Sóc Spider-Man. Oh, vaja, aquí ho som tots. Et presento en Miguel O'Hara. Atenció, atureu l'Spider-Man. Però què dius? De versions dels Tres Mosqueters n'hi ha moltíssimes, algunes molt més encertades o molt més entretingudes que d'altres. I si us haig de ser sincer, no m'esperava gaire res d'aquesta coproducció entre França, Bèlgica i Espanya. Però Els Tres Mosqueters d'Artagnan és una magnífica pel·lícula d'aventures amb unes grans escenes d'acció i realment molt entretinguda, amb una duració de 2 hores que passa molt i molt ràpid. A més, pels que no ho conegueu i com que no hi serà més endavant, us haig de dir que hi ha una segona part. O sigui, la pel·lícula ja estava pensada com 2 pel·lícules. Aquesta primera, que és Els Tres Mosqueters d'Artagnan, i la segona part que es va estrenar l'any següent, que era Els Tres Mosqueters Milady. Les dues són molt i molt recomanables. I Damien Chazelle estrenava l'any 2023. Bé, la pel·lícula es va estrenar l'any 2022 als Estats Units a finals d'any, però aquí no va arribar fins al 2023, per tant l'he inclòs en aquesta llista. Babylon, una mostra de la decadència i al mateix temps el glamour i l'exageració del Hollywood dels anys 20. Una etapa on el cinema deixava enrere el cinema mut i començava a obrir les portes al so. I aquí veiem que no tots els actors s'acabaven adaptant en aquest canvi. Els papers protagonistes els portaven principalment Brad Pitt i una excel·lentíssima Margot Robbie. El paper que fa aquesta dona a Babylon és espectacular. Llàstima que l'Acadèmia i la majoria dels crítics no la van tenir en compte. Una cosa a destacar, Babylon tampoc no va acabar de funcionar gaire bé en taquilla. No sé si és per l'estrena, per la temàtica, però jo us recomano molt i molt que la veieu. What are your thoughts for the future? Shouldn't stand in the way of progress. This is gonna be what it's gonna be. Here's the twist. I James Gunn posava punt i final a la seva trilogia i a la seva participació també a dins de l'univers Marvel amb Guardianes de la Galàxia volum 3. És una pel·lícula excel·lent, és una pel·lícula magnífica que va estar molt a punt, des del meu punt de vista, de desbancar la meva pel·lícula preferida de l'univers Marvel, que segueix sent Capitán Amèrica Winter Soldier. Però Guardians de la Galàxia volum 3 no se li queda gens enrere. És una pel·lícula entretinguda, és una pel·lícula divertida, és una pel·lícula amb molt bones escenes d'acció, però sobretot és una pel·lícula extremadament emocional amb moments que et posen la pell de gallina i les llàgrimes als ulls.
Per mi, Guardians de la Galàxia, tot i que no siguin el meu grup de superherois preferit, és la trilogia que millor funciona de tot l'MCU, des de la primera entrega, pujant al nivell amb la segona i tornant-se ja totalment imprescindible amb aquesta tercera entrega. Pete, I'm done running. That beautiful sky. I finalment, la que per mi va ser la millor pel·lícula del 2023, però també la més sorprenent, Dungeons and Dragons, Honor entre lladres, una pel·lícula que us haig de confessar que després de veure el primer tràiler vaig dir que segurament no l'aniria a veure, no m'agradaria gens i que estava fart de que embrutissin el nom de Dungeons and Dragons. Recordem que ja havíem tingut alguna mala experiència al cinema. La vaig anar a veure i vaig gaudir moltíssim. Realment van saber captar al 100% l'essència de Dungeons and Dragons i en molts punts de la pel·lícula et sents com si estiguessis jugant una partida. No ho sé, és d'aquelles sorpreses que realment t'alegren i et fan pensar que a vegades has de donar oportunitats a coses que no tenies previst anar-les a veure. El repartiment estava format principalment per Chris Pine, Michelle Rodriguez i Hugh Grant. És realment la millor pel·lícula que es va estrenar l'any 2023, una d'aquelles que recupera l'esperit del cinema d'aventures i l'entreteniment en gran pantalla. A més, a títol personal, em va encantar el petit homenatge que fan a la sèrie d'animació de Dungeons and Dragons. Give us a fighting chance. We're gonna need strength. You got this, right? I know you don't. We also need courage, magic, and you. What is that again? It's an owlbear. Doncs, amics, amigues, fins aquí hem arribat. Aquí acaba aquesta sèrie de vídeos, però no us preocupeu, que ja tinc altres coses preparades per tal d'anar omplint de contingut i parlar de coses que m'agrada en el canal. Però ja ho sabeu, m'agrada molt que deixeu els vostres comentaris i em deixeu quines són les vostres 5 pel·lícules preferides estrenades l'any 2023. Com sempre, si us ha agradat, si voleu veure més coses de les que faig, podeu fer m'agrada, compartir aquest vídeo i subscriu-vos o al canal de YouTube o a la resta de xarxes socials on em podeu trobar. Twitter, TikTok, Twitch, Instagram, etc. Doncs aquí acaba aquesta sèrie de vídeos, però ens veiem ben aviat amb algun altre projecte.